l'ICF, en el Dia de l'Educació Financera, ha pensat d'organitzar una sessió formativa perquè, més enllà de donar finançament, també ens interessa poder ajudar aquestes dones que són empresàries, que són emprenedores o que són directives a tenir eines per poder enfrontar aquests reptes de futur amb millors garanties, d'èxit i sobretot volem parlar d'un concepte que és innovador però que forma part del nostre dia a dia, que són les finances sostenibles. Per l'ICF és una prioritat treballar amb criteris ESG i aquests els hem integrat tant en el nostre dia a dia, quan financem inversions o quan participem en inversions de capital risc, però a més volem prioritzar el finançament de tot aquest tipus de projecte.